En aquesta pràctica us plantegem un joc on, dividint els alumnes en 4 grups, aquests alumnes s'han de posicionar amb un rol que està relacionat amb els diferents actors implicats en la nanotecnologia, com per exemple ONGs, sindicats, el grup de polítics, el grup d'investigadors i el grup d'empresaris. Per posicionar-nos, el primer que farem serà agafar una targeta de cas com aquesta, on tenim un nom i una descripció. Agafem una o dues que ens faciliti anar perfilant el nostre personatge, el nostre grup. A continuació, agafarem 2 targetes d'informació, targetes verdes, les llegim, les compartim. Després escollirem un tema, intentarem que aquest tema sigui comú entre els diferents grups. Podem agafar també 2 targetes d'aquestes, les targetes de tema, targetes blaves. Amb això ja comencem a tenir totes les cartes necessàries per perfilar el nostre grup. Iniciem una primera ronda de debat entre els 4 grups, exposant tot això. És millor si tenim una informació prèvia per tenir més bases per a aquesta discussió. Tenim un moderador on, a partir d'aquestes targetes de desafiament, el que fa és que aquest debat estigui sempre en moviment, sigui dinàmic. Aquestes targetes de desafiament les pot donar el moderador o les podem escollir si estan cap per avall. Si pensem que amb les targetes verdes d'informació o les blaves de tema no tenim suficient, podem agafar unes targetes blanques i apuntar els aspectes que nosaltres pensem que siguin més rellevants. Perquè en tot moment tothom pugui parlar i no s'emboliqui, podem aturar en qualsevol moment el debat amb una targeta groga. Al final, després d'una primera ronda on tothom exposa el seu parer, tenim una segona ronda on comencem aquest debat i, per últim, un cop el debat ja s'ha donat, la idea final del joc és arribar a tenir una posició comuna dels 4 actors relacionats amb la nanotecnologia.